Bona tarda a tothom. Bé, simplement unes paraules per donar la benvinguda en nom de la Societat Catalana de Pedagogia. Primer de tot, a les persones que esteu aquí presents, gràcies per venir, gràcies per estar amb nosaltres. Una alegria de tornar-nos a veure, tornar-nos a retrobar amb persones amigues, conegudes. És un autèntic plaer. Gràcies per estar aquí. També una salutació molt especial a la gent que estan ara en aquest moment connectats a través d'internet. Per tant, doncs, moltes gràcies. Això ens dona també una projecció de tots els actes que nosaltres realitzem també a tot el territori. Bé, ja sabeu que la Societat Catalana de Pedagogia, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, estem aquí a la casa de l'Institut d'Estudis Catalans. Una de les qüestions que fem és la divulgació científica i d'aspectes que són absolutament actuals de la pedagogia. I la veritat és que avui és per mi un especial plaer rebre els nostres companys, el Xavier Chavarria i la Núria Borrell. La Núria, l'Alvira. L'Alvira. Això passa. Sí. Això és que la Núria Borrell ha estat professora dels tres. I clar. I estic acostumada. És veritat, és veritat, Elvira. No et preocupis que et batejarem, segurament estàs acostumada que et batejarem moltes vegades, Elvira. Em rebateja. Moltes, moltes. Pues un especial plaer. Primer de tot perquè són companys, companys de la inspecció, però alhora amb tots ells hem fet i moltes batalles conjuntes al llarg del nostre treball, batalles europees, que realment també ha estat un plaer de poder-ho treballar d'una forma conjunta. Bé, no em vull allargar perquè allò més important és allò que farà la nostra secretària, la Rosa Maria, primer de tot la presentació i posteriorment el debat, la presentació que fareu vosaltres mateixos del llibre. Doncs, sense més preàmbuls, endavant, Rosa Maria. Molt bé, bona tarda a tothom. Com ha dit Josep, és un plaer i un luxe tenir aquests autors. M'ha costat moltíssim resumir el seu currículum, però volia destacar que Xavier Chavarria és professor de la UOC i ha estat mestre, director d'escola, inspector en cap de Barcelona, doctor en Ciències de l'Educació i llicenciat en Geografia i Història, Dret, Ciències Polítiques i Sociologia, Pedagogia, Filologia Hispànica, doctor en Ciències de l'Educació i màster en Supervisió i Avaluació de l'Educació. Ha publicat diversos llibres i articles sobre avaluació educativa, que és el seu camp d'investigació. Ha participat en nombrosos cursos, seminaris, congressos i jornades sobre aquest tema. Ha format part de comitès d'avaluació externa i també ha estat president de la European Forum on Educational Administration, la EFEA. Ha participat com a ponent en diferents congressos també, recerques, ha publicat articles, llibres, principalment sobre la gestió i l'avaluació educativa. Moltes d'aquestes activitats les ha compartit amb la coautora d'aquest llibre, la professora Elvira Borrell. Elvira Borrell és professora de la UOC i ha estat inspectora d'educació, directora d'escola, mestra, llicenciada en Ciències de l'Educació i en Biologia, màster en Supervisió i Avaluació de l'Educació. Ha publicat diversos llibres i articles sobre avaluació educativa, que és també el camp principal de la seva investigació. Ha participat també en nombrosos cursos, congressos i jornades sobre organització escolar i avaluació educativa i ha estat vocal del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu de Catalunya. Ha fet recerca i diverses publicacions en projectes internacionals relacionats a l'avaluació educativa. Ambdós han publicat nombrosos llibres molt útils per tant als equips directius, pels docents en general, que tenen l'avaluació com a eix de millora dels centres, tals com destacaríem avaluació persuasiva, la màgia dels indicadors o avaluació dels centres educatius, aspectes nuclears, entre molts d'altres. Avui ens presentaran el seu darrer llibre, titulat La brúixola de la qualitat, conceptes claus per assolir la qualitat de centre. La brúixola de la qualitat complementa els anteriors llibres d'aquests autors que sobre avaluació de centres ells mateixos ja han publicat. Presenta la metodologia de l'avaluació de centres d'una manera molt oberta, molt flexible, per tal que sense renunciar al rigor científic pugui aplicar-se d'una manera més variada i àgil.
Així mateix, aporta una sèrie de consideracions per treure partit del balanç entre les perspectives interna i externa que ha de tenir tota avaluació, amb un objectiu clar, aprofitar els avantatges que donen ambdues, neutralitzant-ne els inconvenients i presentar elements per a la validació de les valoracions del procés en funció de les dades de context, de resultats i de les seves possibles correlacions. En aquest llibre, de forma sintètica, diria jo, i pràctica, ens presenten el model de l'avaluació de la qualitat dels centres, ECO, i les diverses estratègies avaluatives amb exemples per a la seva aplicació. Això seria una mica el resum. Ara tenim el luxe de tenir els autors perquè ens ho expliquin i després farem un torn de preguntes amb tots vostès i els que hi ha a casa també podran preguntar. Gràcies. Bé, doncs, bon dia. En primer lloc, agrair-vos que hàgiu vingut aquí i també agrair a la gent que ens segueix per streaming la seva participació en aquest acte. És un goig estar aquí a la Societat Catalana de Pedagogia, a la qual també li donem les gràcies per invitar-nos a casa seva a poder participar en aquesta presentació. I especialment és també un plaer veure tantes cares conegudes aquí d'una i altra cosa, de molts anys, de moltes coses diferents i que hem compartit moltes aventures junts, tant aquí els que estem a la taula com els que ens acompanyeu des de l'auditori. Per tant, ens trobem com entre família, i coneguts, i això et dona molta tranquil·litat en qualsevol acte públic, perquè si estàs més relaxat, trobes pues, això, amb més proximitat amb les persones i potser llavors ets més capaç de comunicar de veritat el que vols dir, perquè hi ha un valor afegit de confiança i d'afecte que facilita el vehicular els missatges que inevitablement penses que vols que quedin clars. I per això ens limitarem a fer una petita guia de lectura, seria inclús massa pretensiós, una mena d'esbós de quins aspectes recull aquest llibre i per què, i especialment on estan els punts que podríem destacar com a més rellevants i a vegades potser fins i tot més polèmics. Clar, d'entrada, hi ha una qüestió que aquesta també vull aclarir, que és la segona vegada que presentem aquest llibre. Vam fer una presentació a l'Institut Jaume Balmes més a la primavera, però va ser un dia bastant desafortunat perquè plovia, hi havia vaga docent i no sé quin altre malvestat va passar. Ah, sí, els nostres col·legues de la inspecció tenien tots ells una reunió amb aquestes coses que fem ara, de les pantalles, de tots els inspectors de tot Catalunya estiguessin on estiguessin, que és l'avantatge de poder-los reunir a tots sense moure's de lloc. I llavors, clar, els 200 inspectors de Catalunya estaven tots convocats. Alguns van arribar una mica tard, acabant la reunió, perquè estaven a prop o pel que sigui, però clar, ens va semblar que quina llàstima no haver-ho pogut aprofitar. I per tant, aquesta ocasió per nosaltres era molt ideal per poder retrapar aquella història, encara que, clar, també dius, home, a principi de curs, però sempre és temporada alta en educació, sempre estem en una altra cosa, i la gent de l'educació no mirem massa el rellotge, però alhora sempre estem amb una o un altre tema, i aquesta és una mica la grandesa també de la gent de l'educació, la generositat que té la gent de l'educació, sense la qual difícilment l'educació funcionaria. I dit això, volia explicar una mica el títol, la brújula, i amb la brújula serveix per navegar, serveix per orientar-se, per anar d'un lloc a l'altre, i del lloc a l'altre, d'un lloc a l'altre i de l'altre a l'un, és els dos llocs principals del llibre, que és la qualitat i l'avaluació. Un cop tens la idea de qualitat, doncs per veure com això es pot concretar i com es pot materialitzar, ha d'haver-hi un vector que et direccioni, que probablement el més important, no l'únic, és l'avaluació. I al revés, quan tu estàs pensant que vols donar valor a allò que fas, vols tenir elements clars de valorar el fet educatiu, necessites una direcció respecte de la qual avaluar, que és la qualitat. Per tant, no és neutral què entenem per qualitat.
I aquesta és la primera part i la primera dificultat. Tothom ens apuntem a la qualitat i al discurs de la qualitat. Ara, quan parlem de qualitat, tots estem pensant el mateix? O no? Això es pot objectivar? O realment hi ha tantes qualitats com persones? I llavors, mira, no ens podem posar d'acord mai. No ens enganyem, segur que hi ha una component política o sociopolítica o social o ideològica, digue-li com vulguis, de qualitat. Un podria dir, una escola de qualitat per mi és una escola, per exemple, que a la que li demanaria que fos confessional i després el que sigui. Un altre podria dir, justament jo demanaria que no ho fos de confessional i després el que sigui. Però i si traiem tots aquests filtres de les tendències ideològiques, dels prius causals, o pot dir, mira, és que si no està a prop de casa, malament rai. Ja em poden dir que està a l'altra punta de la ciutat o a la comarca del costat, que és la millor escola que hi ha a Catalunya, que no li portaré el meu fill mai perquè vull que es relacioni amb els veïns, amb el no sé què, o tinc dificultats d'infraestructura, o jo vull que el meu fill vagi, jo què sé, a una escola estrangera d'aquestes que hi ha a Catalunya, perquè li fan tot l'ensenyament en neerlandès i aquesta escola està on està. I amb independència que sigui bona o dolenta, la trio perquè sabrà parlar neerlandès quan acabi. Llavors, despullem aquest contingut, diguem-ne, polític, amb una política molt genèrica, no de partits polítics, d'interpretació de la realitat. Si ho despullem, ens queda alguna cosa? Ens queda alguna cosa que puguem dir que és qualitat i que llavors potser sí que els tècnics en educació com nosaltres ens podríem posar d'acord, després de discutir-ho, però ens podríem posar d'acord i sabríem a què respon la qualitat? Bé, aquesta és la pregunta i la resposta és sí. El que passa és que anem a explicar-ho una mica més. La resposta és sí, tenint en compte que la qualitat d'un centre, per exemple, pot tenir, si més no, quatre mirades. La interna i l'externa, dels professionals i dels no professionals. Per als pares de família d'aquella escola, és una bona escola amb les limitacions tal i qual, per això i per això altra. Però és una aproximació amb un nivell d'informació i un nivell d'expectatives i necessitats determinat. Pels professors que hi treballen en aquell centre, el judici és tècnic, però des d'una proximitat tan gran i des d'una implicació emocional amb el que allí passa, que potser no és tan neutral. Des d'un tècnic extern, potser no estaria tan contaminat, però probablement li falta una mica de context. I des d'unes persones que o no tenen fills o no li porten en aquell centre, encara que visquin en aquell barri i coneixen una mica o creuen conèixer els fenòmens més visibles d'aquell centre, fan una interpretació també diferent. Llavors hi ha aquestes quatre mirades i si busquem el creuament de les mirades tècniques haurien d'aproximar el concepte de qualitat. I això és el que hem fet. Què és qualitat? I després d'explicar-ho molt, i ara ja no ho explicaré més, hem anat a una definició de qualitat, que combina vuit elements. O sigui, de fet, són tres parells d'elements, que les seves combinatòries són dos per dos per dos, que són vuit. La qualitat respon a necessitats i expectatives. Aquella vella definició del món empresarial que la qualitat només respon a expectatives del client és vàlida quan el client et limita, per exemple, pel seu poder adquisitiu. Jo vull comprar un cotxe i aquest cotxe, dintre de la meva disponibilitat de 6.000 euros, doncs, però és que si em puc gastar 60.000, potser és una altra, l'expectativa del client. Però que l'ensenyament obligatori, després ja l'Elvira ho desenvoluparà això una mica més, l'ensenyament obligatori és un ensenyament que pot tenir diferents expectatives en funció del que pagues, o hi ha una expectativa social que per això és gratuït i obligatori, tendencialment gratuït i obligatori. Bé, aquesta és la qüestió. Per tant, no és només expectatives, sinó necessitats. Encara que el que té aquesta necessitat no la vegi i només veu la seva expectativa. Són dues coses. I és a nivell individual i col·lectiu. Cadascú amb la seva necessitat i la seva expectativa, però també el grup i també el col·lectiu, perquè els individus aprenem en comunitat, no aprenem aïlladament. Per tant, no és només a nivell individual. I aquí és a vegades quan parlem de resultats de l'avaluació d'un centre i sempre tenim el biaix dels resultats individualment de cadascun i els sumem. Fem un promig i una estadística.
però potser també hi ha resultats agregats a nivell col·lectiu que a vegades en termes de participació ciutadana, de democràcia i d'altres coses i de civisme no són tan agraïts de sortir als titulars de la premsa. I aquesta qüestió també és important. Per tant, necessitats, expectatives, individual, col·lectiu. I finalment, dues coses per la qualitat. Els processos i els resultats. Processos, perquè és allò que fem en el nostre dia a dia a les escoles, però aviam, si només avaluem els processos obviant els resultats, pot ser una avaluació estèril. Si només avaluem els resultats obviant els processos, pot ser un resultadisme que amagui justament que els processos són antidemocràtics. Si tu vols tenir bons resultats, pots no perseguir l'absentisme. Resulta que hi ha un 10% d'alumnes que no venen, més val que no vinguin. El promig dels altres 90% és més alt que si venen aquell 10%, perquè probablement són els que són reiteradament absentistes. Per tant, tan inútil és avaluar només els processos sense considerar els resultats com avaluar els resultats fent cas omís dels processos. I aquest és el repte, combinar aquestes dos per dos, vuit combinacions. I això sempre amb un escenari de criteri equitatiu, d'estudiants no discriminats i d'una formació competencial i ètica en la que estigui orientada tots els components que haurien de ser. Clar, això, d'alguna manera, ja ens diu quin tipus d'avaluació volem encarar si volem ser respectuosos amb aquesta aproximació al concepte de qualitat. Llavors, encara hi ha més. A nivell europeu, l'any 2015 es va publicar un informe que no se li ha fet molt cas, no està traduït ni el català ni el castellà, i és una pena perquè gairebé no es coneix, que es tracta de l'ensenyament no universitari, excloent la formació professional, és a dir, el que ells en diuen ensenyament no universitari de tipus acadèmic, seria des de la primària, secundària, obligatòria i batxillerat incloent-ho, com els estats haurien de garantir la qualitat d'aquest sistema educatiu. Que fins ara sabeu que la Unió Europea només s'hi ha ficat en temes de Bolonya, d'ensenyament superior i algunes coses d'FP que també és ensenyament superior, ensenyament terciari. Doncs, resulta que aquest text parla dels sistemes d'assegurament de la qualitat, que és dir, dintre del que s'ha d'assegurar de la qualitat, hi ha aquests ítems que s'han d'assegurar. I aquests ítems estan agregats en diferents fases. Una fase d'establiment d'estàndards, una fase que en diuen de accountability, el retratiment de comptes, que aquí és una paraula que no ens agrada molt perquè és un anglicisme i que realment sembla que sigui algú que et va a controlar quan realment no és això. I aquí ens agrada més seguiment que retratiment de comptes. Diguem-ne seguiment si ens agrada més. I després una altra de fase de millora. I a més hi ha un doble columnat amb aquest esquema en funció de que l'estat sigui un estat de decisions centralistes o descentralitzat a les escoles. No descentralitzat als municipis, sinó descentralitzat a les escoles. Perquè vull recordar que alguns països nòrdics, d'aquests que tan famosos són per la seva descentralització, tenen la mateixa descentralització que Espanya. És a dir, un 20 o un 25% de decisions es prenen a les escoles i un 80% fora de les escoles. El que passa és que a Finlàndia, per exemple, aquest 80% és gairebé tot del municipi. I a Espanya està repartit entre diferents graons administratius. Però bé, aquí estem dient centralitzats o descentralitzat en funció de si les decisions es prenen a l'escola o fora de l'escola, on sigui fora de l'escola. Llavors, amb aquest doble columnat hi ha tota una sèrie d'elements que s'han d'assegurar i si l'Estat els assegura tots, els recobreix tots. I anem bé. I pot fer-ho amb diferents estratègies. Supervisió, avaluació de professors, avaluació de centres, el que sigui. I a vegades resulta que si anem a mirar quins són aquests components, i això ho tractem al llibre, hi ha estats i regions que hi ha temes que els toquen 3 i 4 vegades i temes que no els toquen ni una. La idea és organitzar un sistema d'assegurament de la qualitat que amb allò que facis no cal que ho facis tot. Avaluació de directors, avaluació de professors, avaluació, supervisió de no sé què,
el que facis t'assegura que recobreixes tots els ítems, no que alguns els toques 4 vegades i altres els toques 0 vegades. I això hi dediquem un capítol a explicar-ho, perquè sí, està publicat en un llibre, en un dossier més que un llibre, i està disponible a internet. Però tan disponible que està, gairebé ningú no ens l'hem llegit. I que és una pena. Clar, ho dificulta que estigui només en anglès, però seria interessant que els governs regionals, estatals o de les unitats lingüístiques que correspongui, foren capaços de traduir-lo i facilitar-ne un resum, perquè és un text d'unes 300 pàgines, a les escoles, que són els operadors primers que han de tenir coneixement d'això. És una pena, eh? Segurament hi ha molta feina a fer i no donem l'abasta, però sempre que podem reivindiquem aquest treball de la Unió Europea, que és la primera vegada que ens fa cas. La Unió Europea no havia mirat mai l'ensenyament de les escoles i per una vegada que se'l mira, nosaltres l'ignorem. Home, ja et dic, ja m'hi poso jo el primer, com a culpable, encara que sempre que podem ho diem, fem proselitisme d'això. I bé, aquesta qüestió de la qualitat i com atensar-la, com que es recobreix amb moltes coses a fer, una de les coses que tocaria bastants punts d'aquesta és l'avaluació de centres, que és del que va la resta del llibre, d'avaluació de centres. Fins ara hem vist qualitat, com s'emmarca amb el sistema d'assegurament de la qualitat i que l'avaluació de centres toca unes parts importants, encara que no totes, del sistema d'assegurament de la qualitat. I a partir d'aquí ja no em sé la lliçó i l'Elvira ho explicarà millor que jo. Molt bé. En primer lloc, saludar-vos a tots, agrair-vos que estigueu aquí. Alguns us conec, no tots, com el Xavier, però sí que tinc companys per streaming que també els vull saludar perquè hi ha estat 25 anys d'inspectora al Maresme i molts companys del Maresme s'han connectat a través de l'streaming, també amb ells. Doncs saludar-vos a tots i agrair a la secció que ens hagueu invitat. Com ha dit molt bé el Xavier, jo explicaré una miqueta el tercer capítol del llibre, en el qual plantegem quin és el model d'avaluació de centres que nosaltres, lligant-lo al concepte de qualitat que abans ha formulat el Xavier, proposem. Val a dir que vam començar el 2013 parlant d'avaluació de la qualitat dels centres d'ensenyament obligatori. El 2018 vam parlar d'avaluació persuasiva dels centres, vam buscar aquest adjectiu de persuasiva en el sentit de que enteníem que una avaluació des de la perspectiva dels processos o avaluació interna era necessari persuadir el professorat del centre perquè hi volgués participar. Altra cosa és una avaluació externa quan et ve imposada o dissenyada per l'administració i és aquesta la que ho exerceix. En principi, aquest model d'avaluació es pot aplicar tant a nivell intern com extern, com de manera mixta, també. Però, d'alguna manera, el que el marca més és que s'avaluen els processos, tot i que necessàriament s'han de correlacionar amb el context i els resultats. No ens podem quedar només en els processos. Però certament, sovint estem acostumats que les avaluacions que han rebut els centres, i això com a inspectors ho sabem prou bé, han estat instades externament i no sempre les conseqüències de l'avaluació després de fer-se han tingut prou incidència amb la millora dels processos del centre. Els experts ens diuen que com més implicats estan el personal del centre, des de la direcció fins al professorat i l'altre personal que col·labora, més fàcil és que es facin seves les seves aportacions. S'ha fet un gran esforç per part dels externs d'implicar-los, però en principi el model que presentem i que també hem experimentat és una avaluació feta
des de dintre, sí que és cert que en, en algunes experimentacions que hem fet que hi hagués algun avaluador o professor extern que pogués ajudar en el desenvolupament d'aquesta avaluació. Això ho tractem en l'altre llibre d'avaluació persuasiva. Aquí el que fem és un petit resum, una petita síntesi del model. Dit com he dit abans de què podia ser externa, interna, mixta, amb finalitat doncs de millora i no tant amb finalitat d'acreditació, el primer que necessitem és determinar i doncs què avaluem, Què ens portarà l'avaluació que ens digui si aquest centre és un centre que té una bona qualitat. Tal com hem dit abans, en l'avaluació de qualitat ens fixaven tant en els aspectes individuals com en els col·lectius. I, per tant, el que hem fet és anar a buscar factors que ens donessin informació de quina és la qualitat des del punt de vista individual o de l'eficàcia d'un centre i des del punt de vista col·lectiu o de l'equitat d'un centre. I, per tant, hem determinat uns factors que els diem d'eficàcia i que n'hem concretat 5 i que aquests 5 doncs, us els citaré, que són anem a buscar quin tipus de lideratge pot permetre que un centre arribi a la qualitat segons la definició que nosaltres hem donat. Doncs, per nosaltres, el lideratge que porta en aquesta qualitat és el lideratge de l'aprenentatge i no un altre tipus de lideratge. I, per tant, desenvolupem aquest factor amb els respectius indicadors i descriptors de què entenem un lideratge de l'aprenentatge exercit des de la direcció fins al professor doncs, més senzill i el professor que ha de tenir alumnes des dels més petits fins als més grans. Per tant, el lideratge s'ha d'exercir no únicament des del poder i des de la jerarquia i des dels càrrecs directius, sinó que l'han d'exercir totes les persones que tenen cura de la formació dels seus alumnes. Aquest és el lideratge que nosaltres pel qual ens hem decantat. Un segon aspecte és el projecte educatiu. És obvi que tots els centres tenen projecte educatiu, explícit o implícit, però existeix. El que anem a buscar és com s'aplica i a través de quins programes, de quins projectes i de quina actuació docent i no docent es porta a terme aquest projecte educatiu. Val? Després us explicarem l'estratègia i sí que anem a mirar papers, sí, també anem a mirar documents, però no ens quedem només a mirar els documents. Sabem que els documents sovint diuen el que volen, no el que realment es fa, i es diu de bona fe això, i és important que hi sigui, i que mentre duri la discussió dels documents, tot allò sigui viu entre els professors, els pares i les persones que estan en el centre, però moltes vegades, una vegada passat el temps de reflexió sobre el projecte, el dia a dia ens porta a que moltes vegades ens anem allunyant i que realment la pràctica es queda bastant distant del que és les finalitats, la voluntat, els principis i el que hem determinat que faríem. Va, és un altre factor de qualitat que hem pensat que era important. Un tercer, el desenvolupament professional del professorat. Entenem, i això no només nosaltres, sinó totes les investigacions i els experts ens diuen que la qualitat del centre ve determinada per la qualitat dels seus docents. Val? I aquesta qualitat nosaltres l'entenem d'entrada, però sí que l'entenem també amb tot el procés. Des de la formació que rebem el professorat abans de llicenciar-se o de diplomar-se i després doncs, tot aquest desenvolupament que és necessari que el professor en exercici vagi fent des de la formació a l'avaluació, a la innovació, al treball amb xarxes, etc. Per tant, aquest entenem que és un altre factor de l'eficàcia del professorat en els centres. No entesa únicament
com a formació individual. Després veureu, o us explicarem breument, si tenim temps suficient, de quina manera anem a mirar si realment aquesta formació del professorat es tradueix després a la pràctica en els entorns d'aprenentatge en els que està el professor. Un quart aspecte és com es treballa els entorns d'aprenentatge. I li diem entorns d'aprenentatge, abans li dèiem a les aules, però ara aquest concepte és molt més ampli. No només a les aules, que per descomptat aquestes hi són i tenen un lloc significatiu, sinó a les sales de lectura, a la biblioteca, al pati, en el gimnàs, en els espais d'esbarjo. Per tant, aquest treball estimulant perquè els aprenents se'n surtin i cada vegada l'aprenentatge sigui més significatiu a nivell individual i col·lectiu, es dona en aquests entorns d'aprenentatge. I finalment, un cinquè factor de qualitat lligat a l'eficàcia és l'avaluació de l'alumnat. No tant l'avaluació lligada a la qualificació i al posar notes, sinó l'avaluació per avançar, per reflexionar, per d'alguna manera ajudar a l'alumne a que sigui ell el que faci el procés d'avaluació i el professor l'acompanyi, li doni les eines amb ell, amb els companys, amb el grup, etc., perquè de l'avaluació no en tregui primer el que hem viscut tots com a alumnes en el moment d'avaluar-nos, que estava situat en un moment concret, espantat segurament la majoria dels alumnes per veure què passaria. Tot aquest concepte sortosament s'ha anat canviant, però bueno, com a centre hauríem d'intentar doncs, que això no fos patrimoni d'alguns professors, sinó que això fos extès a tots els centres. Aquests són els cinc factors que després de llegir i de consultar què diuen els experts sobre eficàcia i avaluació hem pogut resumir, condensar i procurar doncs, que fossin abastables i, per tant, que no fossin molt carregosos i feixucs, perquè hi havíem d'afegir els factors de qualitat lligats a l'equitat. I aquí n'hem identificat tres. El primer, que és la convivència i la cooperació lligat a tot el treball col·lectiu amb els alumnes. L'equitat, que per descomptat en aquests moments és més vigent que mai, amb aquesta pluralitat social que tenim en aquests moments, i l'obertura a l'entorn. Val a dir que aquest constructe l'hem fet analític, però després, quan anem a mirar de cada un d'aquests factors, com els concretem amb indicadors i els indicadors, com els esmicolem amb descriptors, veiem que se solapen, que no hi ha tanta diferència en alguns aspectes. Quan parlem de la participació en el factor de convivència i cooperació, després trobem la participació de l'alumne en la pròpia avaluació. Val? Quan parlem del treball en xarxa, l'obertura a l'entorn dels professors, veiem que el treball en els entorns d'aprenentatge de l'escola també s'ha de fer en xarxa. Per tant, fem un constructe analític, però després, a l'hora de veure com s'aplica en el centre, veiem que hi ha moltes relacions entre uns i altres. I això entenem que ha de ser així perquè en realitat una escola com més eficaç és, o entenem nosaltres que una escola eficaç no pot ser una escola que no sigui democràtica. I al contrari, una escola democràtica no pot ser eficaç? Doncs sí. I per tant, aquest seria en principi el nostre què. Aquest què que vincula avaluació i qualitat. Però després hem de veure l'estratègia. Com l'atrapem, aquest què? Com veiem amb evidències en el centre que realment aquests factors de qualitat, que són 8 i que hem esmicolat amb 25 indicadors, 17 d'eficàcia i 8 de cohesió,
Doncs ho fem amb una estratègia que és l'habitual amb tota avaluació. Necessitem aplicar uns instruments, preguntar amb unes fonts i fer-ho a través d'una tècnica. Com sabeu, la majoria dels que sou aquí, les estratègies són múltiples i, en principi, per no fer-ho carregós, hem seleccionat tres. Hem dit, ens sembla que amb aquestes tres, tot i que, com ha dit abans la companya, no despreciem les altres, i hi ha centres que poden aplicar altres estratègies, però en principi nosaltres ens hem decantat per fer servir tres instruments. Un guió d'anàlisi de documentació. Entenem que és important poder analitzar la documentació que té un centre i buscar quina documentació té el centre que estigui lligada en aquests indicadors que us acabo de formular i que hem esmicolat amb indicadors. Aquest és el primer instrument que entenem que s'ha d'aplicar, doncs, amb grups de dos o tres professors a cada centre perquè puguin analitzar què diem en els documents del centre, tant els documents que són institucionals com els documents personals. Tot l'anàlisi de treballs d'alumnes és d'una riquesa extraordinària. I això ho diem perquè nosaltres ho hem aplicat. És a dir, l'anàlisi dels treballs que elaboren els alumnes o de les llibretes, dels anecdotaris que tenen els professors, tenen realment una gran riquesa. És clar que porta temps, però és que el que volem és que aquesta avaluació no sigui un tràmit perquè ens ho demanen que ho hem de presentar, sinó que ho volem perquè nosaltres volem créixer en qualitat com a centre i com a col·lectiu. Per tant, no ens farà res de dedicar-hi una mica de temps. Doncs primer, el que proposem és uns instruments d'avaluació que són guions per analitzar documentació i que els tenim elaborats també. Cada centre se'ls pot elaborar com li vagi millor, però si hi ha un centre que prefereix trobar-los fets o trobar un model, doncs el té a l'abast i aquest model doncs el pot consultar. Val? Després, la segona cosa que proposem és un guió per grups de discussió. Entenem que començar per l'anàlisi de documentació és més objectiu, pot tenir més rigor i d'alguna manera no ens compromet tant, perquè això ho diuen els papers. Però després sabem, com he comentat abans, que els papers diuen el que voldríem que fos, però no sempre diuen el que realment és. I llavors es tracta que a partir de la informació que hem recollit en aquests guions sobre què tenim documentat, els professors puguin dir, doncs nosaltres, sobre això que ens acabeu de dir els companys que heu analitzat els documents i que heu fet aquesta síntesi, creiem que en el centre això sí que s'aplica, això altre no s'aplica. Per tant, com la mateixa paraula diu, grups de discussió. Aquí hi ha elements intersubjectius, perquè cadascú expressa el que creu que passa. I és molt important aquí que hi hagi un bon moderador que conegui bé els indicadors i els factors de qualitat que anem a buscar per tal de que pugui finalment recollir la síntesi doncs, del que hem dit en aquests grups de discussió. Així és com els grups de professors que han d'analitzar la documentació han de ser petits, de dos o tres, els grups de discussió no, han de ser més grans i hi ha d'haver professors d'un cicle, d'un altre, dels més grans, dels més petits, etc. I per últim, el tercer instrument que proposem és l'observació dels entorns d'aprenentatge. I també tenim guions preparats i aplicats perquè els professors que vulguin els puguin aplicar o que puguin elaborar el propi. Recordo que un centre del Prat que el va aplicar, doncs va preferir el grup de professors dir nosaltres, per què seria per nosaltres? Ens explicava la coordinadora del centre que ho va experimentar. Què seria per nosaltres una classe 10? I amb una reunió de claustre van anar sortint propostes d'uns i altres. Per nosaltres una classe 10 seria que passés
això, això, això... I bueno, van fer el seu guió d'observació de classe. En el guió d'observació de classe, que nosaltres entenem que és de debò d'una gran riquesa, val, hem de tenir algunes precaucions, més que en l'anàlisi de documents i en els grups de discussió, perquè l'experiència que tenen els centres és de l'avaluació que hem fet els inspectors anant a observar les classes. Val? I això, moltes vegades, hi ha molts professors que els inquieta tenir un altre professor a dintre de la classe que et vingui a observar. Per tant, s'ha d'explicar molt bé, primer, que no és avaluació del professorat. Això és la primera cosa que quan presentem el document, i ho tenim escrit, s'ha de fer. No anem a avaluar el professorat, anem a avaluar la tendència que es dona en el treball a les aules en el nostre centre. Per tant, el que ha tingut més èxit és quan els observadors han sigut companys, val? I per tant no ha estat cap avaluador extern, ni en els centres que han tingut un professor d'un altre centre que ha fet d'avaluador o de coach, que els ha orientat, no ha anat mai a dintre de la classe. Això dona més seguretat. Després, que sigui amb els professors que voluntàriament s'han ofert, doncs que es faci en la meva classe. No, a tu perquè et toca. O a l'últim substitut que ha arribat i que ve per pocs dies. Val? Doncs no, buscar doncs, que vulguin els professors. Que els professors que van a observar també s'ofereixin a ser observats. És a dir, que facin els professors els dos papers d'observador i d'observat. Val? I que hi hagi temps, i això sí que l'experiència l'hem extret de la nostra feina com a avaluadors externs, és que abans el professor rebi la visita doncs, d'un company, sàpiga amb quins punts se li anirà a observar la classe. I per això abans es pot haver fet amb un claustre, explicar la pauta, comentar-ho, val a dir que la pauta té una part tancada, però després té una part oberta. L'anecdotari, les coses que passen a la classe que no estan previstes, de vegades són les més riques i les que et porten a dir, ostres, això que bé, aquest nen que ha preguntat això, l'altre que ha preguntat l'altre, i mira com ha sabut reconduir el professor o la professora. Per tant, hi ha una part tancada i després hi ha una altra part oberta. Sobretot, abans que el professor sàpiga molt bé què se li va veure, que quan se li ha anat a veure, després es pugui fer un retorn el més aviat possible de com t'ha sentit, de com ho has vist tu, de com ho he vist jo, etc. No he dit abans, em sembla, que encara que gasta més temps, la proposta que ha estat més reeixida en els llocs doncs, que ho hem experimentat és que els observadors hagin estat dos, que no sigui un sol observador, i que hagin estat sempre no participants, és a dir, que hagin estat a la classe de la manera menys distorsionada possible. Alguns altres doncs, han fet gravacions i han dit, doncs mira, jo estic més tranquil doncs, si es grava la sessió i després posem la sessió i la comentem tots junts. Bueno, em sembla que m'he passat de temps. Explicant el què i l'estratègia. Però hi ha un parell de coses que m'agradaria que les expliqués el Xavier. Bueno, no és res, 3 minuts, perquè si no ja no acabem. Dos puntets. Hem dit que context i recursos és un tema important i que l'avaluació aquesta, la qualitat, és procediments, processos en relació a resultats. I fins ara hem parlat només de processos. Llavors, com es menja això? Pues, l'aproximació és els processos que hem analitzat en un centre, sigui qui sigui que els hagi analitzat, arriben a una valoració. I aquesta valoració pot ser raonablement bona o raonablement menys bona. Si és molt bona, vol dir que estem experimentant el suc d'allò que tenim, dels recursos que tenim, els estem ben utilitzant. I
que en el context aquell que tenim, perquè tenim els alumnes que tenim, de les famílies que tenim, s'obtenen els resultats esperables com a mínim o millor que els esperables. Estem afegint valor. Si és el contrari, és que aquests processos tan pobres serà que per al context que tenim estem tenint uns resultats menors que els esperables. Clar, com que no sempre disposarem de la recta de regressió, perquè per disposar-la necessitem dades de context i resultat de moltes escoles, i això es pot fer des de fora, però cada escola no pot fer-ho perquè no sap la del veí, i malament si ho sabés. Per tant, probablement és possible tenir aquests, disponibles aquests resultats, anonimitzant les escoles, perquè serveixi de guió. Però si no, en el llibre s'expliquen altres mecanismes per als quals pots veure si el resultat que t'ha sortit de procediments correlaciona amb el context i els resultats, o no correlaciona. Perquè potser ens hem sentit també fent això i hem pensat més en l'escola que tenim en el cap que en l'escola real, hem sigut poc crítics i ens surten uns procediments fantàstics. Però llavors resulta que igual els resultats són molt pobres. Llavors, si els procediments són fantàstics i els resultats són pobres, l'única solució és que el context sigui catastròfic, perquè si no, no quadra. I si el context no és catastròfic, llavors en algun lloc ens hem equivocat. I al revés, aquest argument al revés en el cas contrari. Llavors, hi ha una sèrie d'indicacions que et permeten veure si has sigut excessivament optimista en la valoració o excessivament pessimista. Perquè l'experiència ens diu que, a vegades, els centres que pitjor funcionen són els menys crítics amb ells mateixos i tendeixen a sobredimensionar els seus procediments. Ja dic que ho fa, ja dic que ho fan molt bé. Inclús dir-ho de bona fe, eh? No per protegir-se, sinó de bona fe. Creuen perquè no han arribat a aquest punt de coneixement de ser capaç de ser crític amb un mateix. I al contrari, a vegades hi ha centres que funcionen molt bé, que tenen tendència a fustigar-se i a creure que no, perquè són tan crítics, encara voldrien buscar més i anar més enllà i més enllà i més enllà. Una manera de relativitzar-ho és quan no es tenen dades, si es tenen dades molt millor, de context i de resultat. És un tema important, perquè, per exemple, ara diré una tonteria, però suposem que hi ha hagut un centre X en el qual, entre interins, practiqueros, no sé quins, tots aquests que s'avaluen, en els últims 5 anys s'han avaluat a 30. I resulta que, a més, tots obtenen molt bona avaluació. I aquests són els passambulants, més o menys, els que anaven entrant i sortint. Però aquests els han avaluat uns altres, que eren els professors que sí en sabien, que no que estaven allà, i que, com a mínim, per poder avaluar amb un altre, has de pensar que ho fas com a mínim tan bé com l'altre, o una mica millor. Però llavors, que els 30 que han passat ho feien molt bé, els tutors que han tingut i els que els han avaluat eren tan bons perquè els avaluaven molt bé, i resulta que, després de tenir un professorat que el propi centre diu que els avaluava, que eren fantàstics, resulta que els resultats són pèssims. No quadra. Aquesta tendència a vegades beneir-nos excessivament o flagel·lar-nos excessivament. Per tant, hem vist totes les combinacions i en el llibre s'expliquen sistemes senzills per dir, ens surt això a l'avaluació? Ens ho podem creure? O hem sigut massa esquerps o hem sigut massa de la màniga ampla. De totes maneres, que serveixi el context i els recursos, o els resultats, o els resultats en relació al context, com a pedra de toc, com a contrastació de si els processos han estat raonablement ben avaluats. I no hem sigut massa subjectius, encara que la subjectivitat, si som subjectes, no pot ser absolutament neutral. Sí, el que és, bueno, neutral sí, però no pot ser objectiu. El que pot ser és imparcial o neutral, però objectiu no. I l'altra cosa que també s'explica són una sèrie de molts mecanismes per veure si l'avaluació interna i l'avaluació externa dialoguen. Perquè podien dir, ara fes, somiem, amb aquest model un centre s'autoavalua i venen de fora uns altres a avaluar-lo. Coincideixen els resultats? En cas de discrepància, qui mana? Sí, qui s'imposa aquí? Home, no podem jugar al ping-pong. Sí, sí, però això sí, però pensa que no sé què. Sí, però fem això perquè l'altre... Tu t'ho mires des de fora. Sí, però tu mires... Això és tan ridícul i tan infantil que no porta enlloc.
I nosaltres parlem no de la confrontació d'avaluacions, sinó del diàleg. En la mesura que un avança, l'altre millora, i en la mesura que l'altre millora, l'altre avança. I per això hi ha diferents estratègies que se citen, hi ha un munt en el llibre, de veure com això es pot compaginar la visió interna de la visió externa. En diré només una, senzilla, per acabar, que és una cosa que van fer amb molt èxit a la inspecció d'Àustria. A Àustria ara ja no ho fan així, però en temps reculat, 10 anys enrere, es dedicaven a fer avaluació interna als centres i els inspectors no feien avaluació externa, feien supervisió de l'avaluació interna. Deien, aviam, com heu fet aquesta avaluació? Heu tingut en compte no sé què? Heu visitat un mínim del 40% d'aules? Heu fet no sé què? Perquè, clar, potser si hem vist dues aules. Dues aules de quantes? Hi havia tota una sèrie de requisits, de checklist, de validar o de conformar la conformitat de que aquella avaluació havia estat feta seguint els patrons que hauria d'estar feta. Aquest és un element que confrontes les dues mirades, és senzill i és fàcil i alhora no és un jugar al ping-pong. Una reforça l'altra. I aquest te l'explico perquè és el més fàcil. Després hi ha d'altres que són més imbricats, més complicats i més no sé què. Ja us ho llegireu, si arribeu a aquest, que em sembla que és el penúltim capítol, i dic que no sé què estareu agotats. I ja esteu, és l'últim, aquest és l'últim capítolet, que és curt, però llavors ja és possible que aquelles alçades, doncs igual el Bayern ja ens ha marcat dos gols. Vull dir que... I res més, així és que... Moltes gràcies per la paciència d'escoltar i ara nosaltres quedem a disposició de preguntes, aclariments, crítiques, el que vulgueu, o res, si no teniu ganes d'obrir la boca, doncs també està permès. Gràcies. Disculpeu, però jo volia fer una aportació. Com a centre que vam pilotar a l'EFEO, vull dir, com a factor de... jo crec que és important, que al començament que vam fer-ho havia molta recança de que l'avaluació entre iguals fos, però ara és una de les estratègies del centre que demanden més al professorat. Vull dir que ens ajuda moltíssim a millorar, a reflexionar i a aprendre entre nosaltres, perquè és que això de que vagin dues persones de diferents cicles a veure, per tant, quina és l'activitat que fan els altres, dona una potència per poder seguir aprenent. Volia dir-ho des de la vessant pràctica, no? I ara sí, Josep, et deixo. Molt bé, doncs moltes gràcies per la vostra exposició. L'aplaudiment el farem al final, si us sembla. Quina millor introducció a la part, diguem-ho així, aquesta seria la lectio, després vindria la disputatio, ara en aquest moment us passem la paraula a vosaltres, per tal de que pugueu fer aportacions, preguntes, suggeriments, crítiques. Endavant. A veure, hi ha dues paraules, Martí, Coral. Però sintonitzo, perdó, gràcies Lluís, sintonitzo perfectament amb l'enfocament i res, només dir dues coses per subratllar-lo. Aquesta integració entre el que seria avaluació interna i externa, que no han d'estar en contradicció, que es pot seguir el mateix guió, m'ha recordat el Quafe 80 del Pere Dardeu, José Antonio López, que havia quedat com oblidat. En tot cas, segur que ho actualitzeu amb molta més visió, amb tota la cultura d'avaluació que heu, o hem, perquè hi he participat una mica, no en això directament, d'avaluació de centres. Centrat en observació de l'aprenentatge, ho subratllo només, perquè és la relació educativa. Per tant, no es mira el docent, com deia, sinó es mira el docent, els alumnes i l'element que es vincula, que és la cultura, el coneixement, si voleu, concretat amb el currículum, però que jo prefereixo pensar en cultura i coneixement i el currículum amb el seu una maqueta. El coneixement previ del que s'observa, aquest observar, que no ha d'espantar ningú, per una banda s'observa, però és que té un valor afegit, jo vull subratllar que és el modelatge que ens fem mútuament, és a dir, jo t'observo a tu, tu m'observes a mi i, per tant, anem aprenent i no quedem encallats en pensar que jo ho faig molt bé, etcètera. Tenim un contrast. Molt bé que estigui centrat en processos, però si fos en resultats, podem fer com el microones que fa un sistema invers per escalfar, no? Des dels resultats, el que no val és comparar resultats numèrics. Això ens perd. Això serveix per avaluar el sistema,
i deu ser necessari, però en els centres no ens serveix comparar números, resultats, sinó atribuir factor de qualitat o què ha fet possible aquells resultats, una atribució de valor. Per tant, també podem anar dels resultats, tot i que jo estic d'acord en que ens hem de centrar en els processos, i els resultats són una dada important a considerar. Moltes gràcies. Sí, sí. Moltes gràcies. Passem la paraula a la Coral i després respostes d'aquesta primera part. Sí, no, perdó, perquè a més així parlem una mica de, al darrere. Només, bueno, primer agraïu-vos-ho, si s'aprèn brutalment de vosaltres. Jo he tingut la sort de treballar amb vosaltres en algun projecte i després de tenir el Xavier Chavarria d'inspector a l'escola, i això ens va permetre doncs, girar, capgirar totalment el tema, per exemple, de l'avaluació externa i de l'avaluació interna. Jo hi ha un tema que crec que en el fons és algunes de les coses que nosaltres, quan estem parlant de transformació educativa, de qualitat educativa d'un centre, apliquem a nivell de sistema i que d'alguna manera hauríem d'aplicar també a nivell d'escola. És a dir, a l'aprendre al llarg de la vida que diem que han de fer els nostres alumnes, ens ho hem d'aplicar a nosaltres mateixos com a educadors. El tema de que l'escola estigui oberta a revisar contínuament aquests processos, ens ho hem d'aplicar també a nosaltres com a institució educativa. I un tema que és cabdal, que el diem i que surt als papers mil vegades, que és el tema de l'avaluació formativa. És a dir, si tu tens una concepció del que representa l'avaluació que no és punitiva ni sancionadora, sinó que és una avaluació que t'aporta informació per millorar i així treballem amb els nostres alumnes, quan nosaltres ens plantegem com s'ha de fer l'avaluació dels professors, això arriba a ser cultura de centre, com deia la Rosa, no? L'avaluació arriba, l'avaluació, l'observació arriba a ser cultura de centre. I només una apreciació, però és quasi de broma. Parlàveu vosaltres dels centres molt exigents. És que jo crec que el tema aquest de la qualitat i la millora és una espiral contínua. I per tant, tots els centres haurien de tenir aquest cuquet de continuar millorant sempre i de sempre pensar, no? Demà com puc fer una cosa millor que la que he fet avui, no? I d'alguna manera jo crec que això es traspua en el vostre llibre. I bueno, jo m'estimo més que els centres siguin molt, molt, molt exigents perquè al final això derivarà en una millor qualitat educativa per tots. De veritat que és una passada. Vull dir, moltes gràcies. Moltes gràcies. Voleu fer bueno, res, una devolució? Un parell de comentaris. Ja ens agradaria a nosaltres que d'aquí 40 anys en aquesta sala presentessin algun llibre d'avaluació i algú digués, home, això ja en el QAF 80, com ha dit tu, Benavid, en aquells de la cosa de la brújula, doncs ja feien coses que anaven en aquest sentit. Clar, nosaltres estem, nosaltres i nosaltres, estem... Ai, perdó. Nosaltres estem on estem perquè va haver-hi alguns que van començar a llaurar un camí que no estava fressat, que no sabíem ni, ni per on començar. I uns dels pioners, no els únics pioners, però un dels pioners en aquest país en temes d'avaluació va ser els que ha citat tu, Martí, és just reconèixer que hem pogut avançar i se seguirà avançant més gràcies a, entre altres, a aquestes persones. I també pel que deia la Coral, això és allò que en diem a l'equilibri homeostàtic. A més, és com un vaixell contra més s'enfonsa, més part emergida té. Perquè, si no, és el que en diuen el calat, no? Un vaixell que pesa molt poquet, té molt poc gruix, molt poca consistència, però s'enfonsa poc. Per tant, amb més exigència, més qualitat. Amb més qualitat, més exigència. I és el cercle aquest de... Per això dèiem, a vegades els centres que pitjor funcionen són els menys crítics amb ells mateixos. I els que són ja... que gairebé no poden dir, ja no saben com millorar, aquests encara estan donant-li voltes i encara serien capaços de dir no, això ho estem fent malament. Bueno, doncs aquesta és la grandesa, no? de la feina. Nosaltres hem gaudit molt amb la nostra feina i és un privilegi dedicat tants anys a l'educació, en tots els diferents facetes, des de professor fins a inspector, i que... Creiem un del plantejament que sempre hem fet amb l'Elvira és que una part, mal que sigui petita, del que hem après gràcies a aquesta meravellosa professió, la puguem fer un retorn, si tu vols, un retorn simbòlic
en forma de les reflexions, les publicacions i les coses, perquè hem rebut tant que per, encara que escrivíssim l'enciclopèdia Espasa de l'educació, no retornaríem ni el 10% del que hem rebut del sistema educatiu. I això és una cosa que ens agrada. Ens agrada. Més preguntes? Algunes altres qüestions? Jo només afegir que, com diu el Xavier, ens ha agradat molt quan vam fer la primera proposta el 2013 i la segona el 2018, trobar centres que es prestessin a voler-ho experimentar, a que no fos només un llibre pensat a partir de les lectures i de l'experiència i del que nosaltres dos havíem discutit, sinó que els centres també ho volguessin aplicar. I val a dir que ens vam trobar, vam voler que la mostra fos diversa també. I vam trobar centres, no ho he dit abans, que es van atrevir, aquests que diu el Xavier de més exigents, doncs aplicar-lo tot en el seu conjunt, aplicar tots els factors, aplicar tots els instruments, tots els grups de discussió, etc. En aquest sentit, hem d'agrair que el departament, en els centres que ho van fer, els hi va poder certificar una formació, perquè en aquests moments la part d'avaluació, quan és interna, no està més reconeguda que la pròpia satisfacció que té el centre per fer-ho. Val a dir que aquesta activitat també es va poder reconèixer com a formació i això, doncs, pels directius i els coordinadors va ser una tranquil·litat a l'hora de demanar en els centres aquesta feina afegida. Però amb altres que potser també volien començar i hi havia alguna persona del centre que volia, però que no eren tots, doncs vam començar d'aplicar alguns factors. Els van dir, doncs, no agafeu l'avaluació en el conjunt. I val a dir que en el moment, doncs, que ens consultàvem, com deia abans el Martí, els hi vam suggerir, agafeu el factor del treball en els entorns d'aprenentatge, que és el que realment el treball a les aules amb professors, observant-se un a l'altre i dialogant entre ells, us donarà, doncs, més eines per poder seguir avançant. Per tant, molt d'acord que el treball a l'aula i en els entorns d'aprenentatge i el diàleg entre els docents porta molt en aquesta millora que tots volem, d'aquesta qualitat que són ells els que cada dia que estan en els centres amb els alumnes la fan possible. Moltíssimes gràcies, Xavier, moltíssimes gràcies, Elvira. I ara, si em permeteu, un espot publicitari que té a veure molt amb això que ara en aquest moment estem treballant. La Societat Catalana de Pedagogia, estem organitzant el primer congrés internacional de la Societat Catalana de Pedagogia, en la qual, doncs, bueno, justament parlem de la qualitat educativa en els processos de transformació. És evident que volem innovar, és evident que volem transformar les nostres escoles, el nostre sistema. Està bé que ens preguntem per la qualitat educativa. I, per tant, doncs, és molt adient la presentació d'aquest llibre. També els tenim convidats, el Xavier i l'Elvira, en aquest congrés i, per tant, doncs, això ho podrem aprofundir també en allà. Simplement presentar-vos la imatge gràfica que justament avui l'autor m'ho ha enviat. Ja veieu que té referències de Lleida, té referències del claustre de la Seu Vella, que és és el nostre emblema, però també té elements transformadors, elements de skyline, que són trencadors i una mica diferents. Per tant, convidar-vos a tots vosaltres també a que us animeu, us apunteu també a aquest congrés que segurament respondrà a les vostres expectatives. I ara sí, penso que es mereixen un aplaudiment.